El resultado de la votación ha sido el siguiente. Votos emitidos 350, votos a favor del candidato 131, votos en contra 219, abstenciones ninguna, y al no haberse alcanzado la mayoría requerida y, en consecuencia, al no haberse otorgado la confianza de la Cámara para la investidura, esta circunstancia se comunicará a Su Majestad el Rey a los efectos de lo dispuesto en el artículo 99.4 de la Constitución y, por lo tanto, se levanta la sesión. Ho acaben de sentir, també ho hem vist abans en directe. El Congrés dels Diputats acollí fa uns minuts per primera vegada en la història la investidura fallida d'un candidat a la presidència del govern. En aquesta segona votació, el líder socialista Pedro Sánchez només necessitava la majoria simple, és a dir, més sis que nos, però només ha aconseguit els vots a favor del seu grup, de Ciutadans i de Coalició Canària. 48 hores després, Sánchez tan sols ha obtingut un vot més, el dels nacionalistes canaris. Els grups tenen ara 2 mesos per pactar una investidura i evitar la convocatòria automàtica d'eleccions per dia 26 de juny.